Hem dit que la nostra abstenció es fonamentava en la pluralitat. Certament, nosaltres som una candidatura on hi ha federalistes, independentistes i gent que considera que per poder fer un acord federal o confederal amb la resta de pobles d'Espanya fa falta una ruptura des de baix per poder federar-se des d'una posició d'igualtat. Aquesta pluralitat s'ha expressat en moltes ocasions, va expressar el 9 de novembre, s'expressarà també en la diada de l'11 de setembre i té un punt en comú, que és la defensa del dret a decidir i la consideració de Catalunya com a subjecte sobirà. Senyora Mejías, vostè deia sense la llei no hi ha democràcia. Deixi'm que li recordi que la democràcia és la base de la llei i no al revés, i que la Constitució de Cádiz el 1812 precisament feia menció de que la nació espanyola formava, Amèrica del Sud formava part de la nació espanyola, i això no va impedir la seva emancipació. L'altre motiu té a veure, amb com els he dit, amb el compromís electoral que tenim, que no és molt diferent al que tenen els companys de les CUP de Badalona o de Mataró, que portar la qüestió a una consulta. I, com deia abans, també els companys de les CUP de Cornellà, que van abstenir-se igual que nosaltres i van utilitzar alguns arguments com els que hem utilitzat nosaltres avui aquí, fent referència al cert xovinisme que hi ha amb el relat d'aquesta associació, i es feia a més menció al senyor Vidal Aragonès, portaveu de les CUP, feia menció precisament de que era un instrument al servei de Convergència. Veurem en el futur en què es converteix, però fins ara ha sigut sobretot això. I per últim, la qüestió de la motivació electoral o partidista. Algú es creu que no té a veure amb la 27S les eleccions que tenim ara dintre d'un parell de setmanes, ho ha dit el senyor Trias, això té a veure amb les eleccions de 27S, doncs estem parlant d'això. El senyor Bosch, vostè deia, bueno, és que no els estranyava a vostès que es plantegés aquest ple extraordinari, vostè estava en contra d'aquest ple extraordinari, ho va dir públicament. Aquesta és una qüestió que s'hauria d'abordar en un ple ordinari. Vostès creuen que si els que han proposat aquesta proposta volguessin guanyar-la realment no haguessin fet les coses d'una altra forma? Quin és l'objectiu de les persones que han proposat, o d'algunes de les persones o de grups que han proposat aquesta proposta? Nosaltres creiem que no té a veure amb l'ingrés a l'AMI, té a veure amb objectius partidistes i electoralistes. Si no, es haguessin posat en contacte amb nosaltres, haguessin intentat arribar a un acord. Això ho van fer a Terrassa i a Castelldefels. Senyor Collboni, el seu partit a Terrassa i a Castelldefels va votar a favor de l'ingrés de l'AMI. Per tant, nosaltres en aquesta votació votem amb llibertat de vot. No és veritat, no hi ha disciplina de vot. Té a veure amb això que els estem dient, que té a veure amb el compromís electoral que vam fer en campanya. És veritat, no estava en el programa, però sí que vam tenir un compromís ferm en fer una consulta. Són els ciutadans de Barcelona els que s'hauran de pronunciar sobre aquesta qüestió.